Quan comença un nou dia, tots tenim l'esperança d'assolir les nostres il·lusions. Aquestes, i només aquestes, són les que ens empenyen a moure'ns els quilòmetres que facin falta en una direcció i no una altra. La majoria de vegades ens costa molt veure com es fa en realitat, però això no ens desanima. Ans al contrari, ens dona més força i empenta per seguir mobilitzant-nos cap endavant, per allò que realment ens il·lusiona, sigui per nosaltres mateixos o per la gent del nostre entorn. Sabem que és difícil, però només els reptes de debò ens motiven a seguir avançant. Llavors, arriba un dia màgic, un dia que et trobes amb persones que cerquen el mateix que tu, i gairebé sense voler, formes part d'un gran equip nascut per caminar tants quilòmetres d'il·lusions com sigui necessari. Aquest dia és la Magic Line, la mobilització solidària per les persones en situació vulnerable. Solidaritat Sant Joan de Déu.